algú m'ha dit, bueno, han deixat molt alt el llistó la taula primera. Efectivament, això és així. Tant els ponents com el moderador, coordinador, com el conferenciant inicial. Així que estic una mica angoixat per si rendeixo lo suficient. Si no és així, demanaré consell a l'exolímpica a veure com ho he de fer. Bé, fem un relat continuat de la primera taula, és a dir, hem parlat de l'estigma, hem parlat de la salut mental en general i ens anem a parlar d'una qüestió concreta que és el suïcidi a la nostra societat i, per tant, intentarem cenyir-nos en aquesta qüestió amb la mateixa brillantor que s'ha tractat tot el tema de l'estigma en la taula anterior. L'OMS, l'any 2004, assenyala el suïcidi com un problema de salut pública molt greu i que es pot prevenir. Dues declaracions que Déu-n'hi-do. Amb aquesta declaració, l'actuació suïcida passa a tenir l'estatut de pandèmia o d'epidèmia. En aquest sentit, els investigadors han trobat diferents variables predictives o factors de risc, entre ells malalties mentals, abús de substàncies, intents anteriors, l'historial familiar, un historial d'abusos sexuals i tendències impulsives o agressives, però, de fet, conclouen que la majoria de persones que compleixen amb aquest perfil no acabarà suïcidant-se. No obstant, és important veure'n la classificació. Bé, jo no m'he presentat perquè aquí l'únic paper meu és presentar i moderar. El meu nom és Pep Vilajoana, soc psicòleg de formació, estic jubilat de l'atenció assistencial, diguéssim, i per tant estic involucrat en aquestes coses que hem plantejat en la conferència i a la taula primera, que són la societat civil i l'intent de fer pressió en els òrgans de govern, a les polítiques públiques, etc. Si ens aproximem al fet del suïcidi des de la història, a Occident, autors com Georges Minoir o Ramon Andrés coincideixen a considerar 5 categories que modulen a través dels anys aquesta qüestió, la qüestió del suïcidi o de la mort voluntària. Les creences, les religions, els valors, la política i l'economia. És a dir, que la societat valora de manera diferent la qüestió del suïcidi en funció d'aquestes categories. A l'inici, a la inauguració, la Victòria Camps parlava d'aquesta relació entre civilització i infelicitat, que probablement també després, quan parlàvem d'esports i d'esports d'èlite, es posa també de manifest, com per aconseguir una determinada fita hem de passar unes penalitats i algunes d'aquestes penalitats ens poden portar fins i tot a desenvolupar un trastorn mental que tingui necessitat d'una resposta. És veritat que la resposta de la societat davant del suïcidi ha canviat. En alguns moments sabem que la persona suïcida no podia ser enterrada en el mateix cementiri, igual que altres, perquè havia pecat de manera ostensible i, per tant, no es mereixia ser enterrat en el mateix lloc. Això què feia? Entre això i les assegurances feia que moltes famílies intentaven amagar com sigui el fet en si i, per tant, per evitar problemes amb l'assegurança o problemes amb l'Església, allò no comptava i, per tant, les dades sobre els suïcidis també sempre han estat ponderades de manera social, de manera diferent. La transformació de la mort voluntària en suïcidi, marcada pel cristianisme en els seus inicis, sabem tots que en l'anterior civilització, diguéssim, decidir morir-se era una qüestió atribuïda a les classes benestants, no als esclaus, i per tant que l'inici del cristianisme determina una migració ideològica respecte a aquesta qüestió. La paraula suïcidi apareix a Espanya a finals del segle XVIII i el diccionari de la Real Acadèmia Espanyola no la reconeix fins a principis del segle XIX. Estem al XXI. Per primera vegada apareix el dilema, tractament cas a cas o estandarditzat.
I aquí tenim també una qüestió que esperem dilucidar d'aquí una estona, és a dir, com entenem les qüestions individuals, les qüestions del subjecte, en relació a la col·lectivitat en la que vivim. I quin tractament li donem a això? En l'actualitat, davant de la possibilitat del suïcidi assistit, més o menys contemplat amb una llei, ha tornat el debat sobre la vivència insuportable de seguir amb la vida per causa d'una malaltia incurable, un dolor incontrolable o una depressió profunda, crònica i resistent. Més enllà de la qüestió filosòfica sobre els drets de les persones a decidir sobre la seva vida i la seva mort, cal considerar dues variables importants, el gènere o el sexe i l'edat. Les dades que acumulem, per exemple, en el Pla de Prevenció de Catalunya, parlen de diferències clares entre homes i dones, no només en el resultat d'una acció, sinó en els intents, és a dir, quants intents de suïcidi es visibilitzen i quants d'aquests intents acaben finalment amb la mort de la persona. I aquí hi ha diferències entre homes i dones, no només en aquests números, sinó també en la manera de fer front a aquesta situació. Els motius, per tant, i els mètodes per passar a l'acció suïcida difereixen entre homes i dones i això influeix en el nombre d'intents d'uns i altres i, per tant, de les polítiques respecte d'aquesta qüestió serien elements a tenir en compte. Respecte a l'edat, cal desterrar, pensem, el mite de la demanda d'atenció, que ha funcionat durant molts anys en l'adolescència, especialment en població jove o molt jove, i la idealització romàntica, de Shakespeare, recordem el Romeo i Julieta. En l'actualitat sembla indiscutible que el fenomen social del suïcidi guarda relació amb la salut mental considerada en sentit ampli. Se n'ha parlat a bastament en la conferència inaugural, és a dir, el sentit ampli vol dir que hem de considerar totes aquelles variables que acaben influint en la salut mental de les persones i, per tant, que ens pisten sobre on hauríem de fer intervencions per prevenir determinades situacions, també les d'un possible suïcidi. És a dir, tenint en compte tots els factors. Si bé la pandèmia per Covid serveix molt sovint per explicar diversos malestars, es demostra que entre 5 i 10 anys abans de la seva aparició, de l'aparició de la pandèmia per Covid, les dades del malestar en la població general en aquest país, també en altres, ja eren preocupants. El Pla de Prevenció de la Conducta Suïcida de Catalunya 2021-2025 és molt significatiu en aquest sentit. A més, el seu enfoc intersectorial és precisament la clau si parlem de prevenció. També n'hem parlat en la taula anterior. Allò que no podem psicològicament escoltar, i no parlo de patologia, parlo psicològicament, en general, ho obturem, és a dir, ho tapem. Fem que no aparegui. Especialment en població jove, molt sovint no donem escolta a expressions de tristesa o manifestacions de voler acabar. És a dir, és allò de no pateixis, no t'ho prenguis així, etc. O sigui, això és obturar, això és tapar, això és no deixar expressar el malestar d'aquell qui ho està dient. Cal fer un esforç per connectar amb el discurs de l'altre i és en aquesta direcció que us vull presentar les dues persones que són amb mi en aquesta taula, elles sí, no jo, expertes en l'abordatge i en l'explicació del suïcidi en la nostra societat des d'enfocs diferents que haurien de ser sempre, com hem dit abans, complementaris. A la meva esquerra, que començarà, Cecília Borràs, presidenta de l'Associació de Supervivents, DSAS, i a la meva dreta, Anna Cintas, psicòloga clínica d'infància i adolescència del Servei de Psiquiatria i Psicologia de l'Hospital Sant Joan de Déu d'Esplugues. Especialitzada en autolesions, ho aclareixo perquè ho hem parlat en off, especialitzada en autolesions, li hem demanat l'esforç per abordar la qüestió del suïcidi, que no sempre és una continuïtat amb les autolesions, però que moltes vegades sí que coincideix i sí que la població és, si no la mateixa, és una població molt similar i que ens pot ajudar a entendre quines coses preocupen i quines coses li passen en aquesta població. Però és veritat que hem invertit l'ordre perquè hem dit parlem primer de la situació des d'un punt de vista personal, relacional, social i després d'un punt de vista assistencial. No sempre hauríem d'arribar a l'assistencial, hi havia, crec
que ho deia la Victòria esportista, és a dir, hauríem d'arribar abans de lo assistencial a entendre determinades qüestions. Per tant, sense més, Cecília, tens la paraula. Bon dia, moltíssimes gràcies, Josep. Bé, abans de tot, el meu agraïment. Estic molt contenta i molt agraïda de poder estar avui per poder parlar d'un tema que és difícil de fer un abordatge i parlar, no? Avui parlarem del suïcidi. No sé si se sent bé? Sí. És que jo em sento, perdoneu. Avui parlarem del suïcidi. No és habitual que parlem del suïcidi. Des d'on parlo? El Xavier abans, el Francesc abans deia des d'on parlo. Jo també us diré des d'on parlo jo. Jo soc una supervivent, el meu fill amb 19 anys va morir per suïcidi. Jo soc psicòloga de formació i jo crec que és el pitjor dels escenaris que una persona pot trobar-se a nivell, òbviament, humà, primer, absolutament, i després professional. Sí que és veritat que el suïcidi, me n'adono, i com el Josep bé ha dit, t'aponem, no? No és agradable. Jo quan em diuen tens fills, dic no, però de cas es va morir, sempre em diuen d'un accident de moto, no? Dic no, que és més fàcil entendre, comprendre que un noi de 19 anys mori per un accident de moto i no per un suïcidi. Aquest fet vivencial em va fer portar tot un projecte vital orientat a donar el suport que hi ha al després. Si no parlem del suïcidi, molt menys parlarem d'aquelles persones que es veuran en un dol tremendament dramàtic, estigmatitzat, amb tabú, amb molta culpabilitat, amb molt sentiment de vergonya social, perquè jo he fallat. I aquesta ha estat, des de fa més de 16 anys, la meva tasca social, perquè a cap dia a la fi l'estem fent des d'una associació que es diu Després del suïcidi, Associació de Supervivents. Al començament, fent unes reflexions que han sortit a l'inici de la jornada, la doctora Camps deia quina mena de societat estem construint, que provoca aquest malestar. I jo crec que, fixant-me en el títol, el que resulta inalterable precisament és el suïcidi. El suïcidi és una situació, un fenomen que és inalterable durant tota la història, en diferents, com abans apuntava el Josep, en diferents societats en constant transformació, i això no deixa de ser una paradoxa. Estem en ple segle XXI i us puc dir que encara no sabem el per què una persona mor per suïcidi. I amb aquest per què no respost us podeu imaginar en una societat on avui en dia podem agafar un mòbil i consultar ràpidament qualsevol dubte que podem tenir, on anem, si hi ha, i això per què passa, i l'any que ha passat, això no podrem tenir una resposta clara. Per què? Perquè és una de les conductes més complexes que hi ha i crec que el seu abordatge, i ojalà jo tinc l'esperança que arribarem, de poder salvar o de poder explicar què passa en aquella ment que en un moment donat no pot més. I aquest no pot més és el que defineix aquesta claudicació a la vida. I m'agradaria posar-vos una metàfora, perquè jo estic parlant aquí del suïcidi, de fet hauríem de parlar de la conducta suïcida, perquè el suïcidi és un contínuum. Una persona no s'aixeca un dia i diu avui em suïcidaré, no. O sigui, hi ha un interval de temps on la persona primer comença en què no està bé, que no sap què li passa, comença a estar amb una tristor però que es va transformant al llarg del temps més profunda. Aquesta idea es va apoderant i es va dir un dia millor potser que em quedi dormir tot el dia, o bé, i si estigués morta, què passaria? Comença a pensar en aquesta idea. Quan ja comencem a pensar en idees de mort, estem pensant en la mort, i amb la mort hem pensat tothom. És un fet natural i humà que pensem en la nostra finitud. Però si aquesta
i pensament d'amor, es sostén el temps i el que hi ha en el meu constant, els factors, no m'ajuden a deixar aquest pensament, sinó que l'elaboro més, perquè com ho faria? Ja estem parlant de la primera fase d'una conducta suïcida, que és la ideació. I aquí és on hem d'arribar. A la prevenció s'arriba a detectar la ideació, no la tentativa, perquè si no ja arribem tard. Quan hi ha una tentativa, com ha dit el Josep abans, ja es converteix en un factor de risc que incrementa el risc de mort per suïcidi. Però com arribem? A mi el que em semblava sorprenent és que el meu fill no tenia un trastorn mental. I jo crec que aquí, socialment, hem anat visquent amb aquests mites que abans hem parlat de la salut mental, però també sobre el suïcidi, que socialment ens han descarregat, en certa manera, de qualsevol acció, perquè al cap i a la fi un mite és allò que t'explica de forma senzilla una conducta tan complexa com és el suïcidi. I el primer dels mites que podem tenir és que tothom que mor per suïcidi és un malalt mental. I això és mentida. Això no és veritat. I si és veritat que la malaltia mental greu, sisplau, posem l'adjectiu de greu, com qualsevol malaltia física. Si jo soc hipertensa, si m'agreuja la meva hipertensió, em moriré. Com una diabetis, em pot donar un coma diabètic. És a dir, hem de fer la pedagogia de que com qualsevol malaltia que s'agreuja, qualsevol trastorn mental, principalment la depressió, trastorns bipolars, trastorns límits de personalitat, trastorns psicòtics, si s'agreugen, tenen un risc més gran de fer una conducta suïcida. I això vol dir que pot fer una ideació, una tentativa, una amenaça, una tentativa, o sigui, és un contínuum. I jo crec que amb aquests mites, que són molts, i jo crec que si us dic algun, clar, és que jo això, que la persona que ho fa és per cridar l'atenció. La persona que fa una tentativa de suïcidi, que fa una amenaça de suïcidi, és per cridar l'atenció. Si ho fa és per una demanda d'ajuda, és una demanda d'ajuda. Però molts anys hem mantingut, i aquests que, el que realment ho vol fer, no ho diu. Això jo ho he sentit. O realment, si tu ha dit, és que no ho farà. Si t'ha dit que es vol morir i que un dia ho farà, no ho farà. Tu, tranquil. Clar, llavors, amb aquesta situació totalment incoherent, és com que ens trobem que és igual, per molt que fem, la persona es suïcidarà. Perquè no ho diu o bé perquè ho diu. I això és totalment improductiu que ho continuem mantenint, perquè són vides que es poden salvar. Es poden salvar. La mort per suïcidi és prevenible. I això és un canvi de paradigma en el que nosaltres pensàvem del que era aquella persona que presentava una conducta suïcida o bé de la persona que mor per suïcidi. És un canvi de paradigma perquè s'ha dit a l'anterior taula. Això ens ve, tenim una mentalitat encara com del segle XIX. És veritat que la RAI hi va introduir a inicis del segle XIX, però és en 1857 que per primera vegada la paraula suïcidi està directament escrita en un manual de psiquiatria per Jean-Étienne Esquigol. Per primera vegada la paraula suïcidi està en un manual de psiquiatria. Però això sí, es posava el suicidio és un símptoma de locura. És a dir, el suïcidi és un símptoma de bogeria. I això és el que ens ha anat transmetent al cap del temps amb aquesta cultura popular de que aquell que es suïcida no està bé, ha de tenir un trastorn mental, necessàriament. Quan es va morir el meu fill, el primer que em van dir en el laboratori és: tu sabies que el teu fill estava tan malament? Dic, doncs no, perquè no estava malament. I això és el que més ens fa por, perquè no tenim respostes a tot. I la vulnerabilitat de les persones
pot estar en qualsevol moment. Evidentment, totes les persones que estem aquí davant d'una situació estressant, que la visquem amb un estrès negatiu, perquè hi ha estrès positius, si et toca la loteria, però en aquest cas són estrès negatius, podem entrar en una situació de molta vulnerabilitat, de molt de patiment. I això us posaré un exemple. Tothom em sent tallat, oi, amb el foli? Allò típic que vas agafar un foli i et tall. És un tall petit, però que tothom dius, ara va i m'he tallat amb el dit quan he anat a buscar un foli. Nosaltres sabem que aquest tall petit és una situació definida en el temps, que no el tindré sempre, no? I que, home, si me l'enganxo cada 2 per 3, potser que em posi una tirita. I el dolor, home, el puc suportar, en la qual cosa és una situació tolerable dintre de tot. Però una persona que està en una situació, posem amb els factors de risc que s'ha anomenat, en una situació de molta solitud, que té alguns trets de personalitat ansiós o inclús de tipus depressiu, que la mare la té amb una malaltia crònica perquè no se n'en surt i li acaben de comunicar que l'acomiaden de la feina, doncs aquest tall, que és tan senzill de comprendre, aquesta persona veu que aquest tall no s'estarà així sempre. És una situació indefinida. No veu un final. El dolor li resulta insuportable. No puc. El dolor que em fa aquest tall, no puc amb ell, és insuportable. I a més, no trobo cap solució. És irresoluble. Amb la qual cosa, la situació que jo estic visquent em resulta intolerable. Per això no puc més. Això seria de forma molt senzilla, la situació on hi ha una visió de la vida on les persones diuen aquesta frase: no puc més, estaríeu millor sense mi, soc una càrrega, seria millor que jo no estigués, soc un estorb pels meus pares, no importo a ningú. I aquestes frases són aquestes senyals d'alarma que han passat per davant dels nostres ulls, han passat per les nostres oïdes, però com tenim els mites aquí posats, no ens han deixat actuar. La prevenció del suïcidi és estar atent a allò que l'altra persona ens parla, del seu patiment, de deixar-lo obrir, d'escoltar-lo, d'agafar-lo, de dir no jutjar-lo. Si una persona et diu no puc més, és per preguntar-li: què et sents? Vols que en parlem? És això. Però si tu dius no puc més, de dir, però de què et queixes? De què no pot més? És el que deia ell, tapem. I aquestes persones, una vegada s'han obert i no s'han sentit validades en el seu patiment, no es tornaran a obrir. Perquè sentiran vergonya del que acaben de dir com ha estat possible de dir això. És comprensible, perquè aquí ve el tema de l'autoestima. Clar, és normal. No val per res. Mai seré tan bo com el meu pare, com el meu germà. No seré tan bo com la meva mare. I cada vegada m'aïllaré més. La conducta, a vegades es diu en paraules, però també amb el cos, amb les nostres conductes, la conducta suïcida. També hi ha aquestes senyals d'alerta que no són verbals, són les més difícils, però són més fàcils de captar amb les persones joves, perquè malauradament la complexitat, moltes d'elles es confonen amb la pròpia conducta adolescent. És normal, tothom hem estat adolescents algun dia en la vida, no? Tothom en algun moment de la nostra adolescència o de la joventut ens hem volgut morir. Per què? Perquè no encaixàvem, perquè aquella persona m'ha dit que no, perquè no em fa cas, perquè em sento... És l'època de més canvis, l'adolescència i la senectut. Són els dos extrems de la vida on realment hi ha més canvis.
Perquè en l'adolescència hi ha 3 dols. Deixes de ser nen, nena, deixes de tenir com a referents els teus pares, passen a ser els teus iguals i vols anar sol o sola pel món, però encara no tens aquestes estratègies per afrontar-te. I d'aquí ve la dificultat de ser un adolescent avui en dia. Tot això us ho explico perquè és veritat, quan nosaltres ens trobem els pares i les mares de persones o germans de les persones que han mort per suïcidi, el primer que ens trobem és que ells pensaven que realment que la persona que ho deia realment ho faria. Perquè és veritat que algun dia sí que em va dir això, però no vaig dir-li que tenia o que si necessitava parlar. És a dir, hem tingut davant nostre aquelles senyals que podíem haver ajudat, però no estàvem socialment encara predisposats o amb la informació, amb la nova pedagogia que es necessita per afrontar aquesta conducta tan complexa però alhora tan senzilla de fer un abordatge. No es necessita un aparatatge ni cap màquina que valgui 3 milions d'euros com és una ressonància magnètica. No, és la capacitat d'escoltar. I aquesta és la que hem de mantenir socialment. Estem en un canvi social, efectivament, però hem de preservar allò que ens diferencia dels altres, que és la capacitat de comunicar en comunitat, no en xarxes socials. El veure'ns, en tocar-nos, discutir, reflexionar, de paraula a paraula. Jo crec que això ha d'estar a la base de l'ensenyament. Necessitem un nou canvi d'orientació per poder fer aquesta nova generació que pugui tenir aquesta capacitat més oberta davant del patiment d'algú altre. Moltíssimes gràcies. Bueno, gràcies, Cecília, i gràcies també per acabar d'arrodonir la teva presentació, que jo he fet molt mal feta, a mitges, és a dir, he obviat la formació, perquè et demanàvem el testimoni personal, diguéssim, i això m'ha portat a excloure la idea de la formació en psicologia. Però volia fer una pregunta abans de fer el canvi, que és la societat que dirigeixes o presideixes, quants anys té i si en aquest temps, diguéssim, de durada, has observat canvis en la resposta de la societat, en la resposta de l'administració, etc., una mica lligant amb la zona gris que acabàvem la taula anterior, no? És a dir, hi ha hagut canvis, hi ha hagut més disponibilitat, més acollida, etc., o no? Anem a pitjor. No, jo crec que, afortunadament, home, quan tenim davant d'una situació, no sé si teniu les xifres oficials, però són més de 4.200 persones mortes anualment per suïcidi a l'estat espanyol, 604 a Catalunya. Els accidents de trànsit són 1.700. Clar, davant d'aquesta magnitud de la tragèdia, perquè són més de 4.000 oficials, a part, perquè una cosa curiosa, des del 2022 o 21, ara no recordo bé, el suïcidi era, del 2008 al 2021-22, el suïcidi era la primera causa de mort no natural. En el 2023 ja no ho és. Sabeu què són? Les caigudes accidentals, que deies abans. És a dir, molts, inclús hi ha accidents de trànsit que són, la família ho saben, i els pèrits ho saben, que és incomprensible. Són morts per suïcidi. És a dir, davant d'aquesta magnitud era inevitable que es fessin canvis, a més, amb l'instància de l'OMS, perquè per al 2020 havíem de tenir tots els plans de prevenció del suïcidi. Us he de comentar que Catalunya és de les comunitats autònomes que té el pla de prevenció més desenvolupat de tota la resta de l'estat espanyol. De fet, a l'estatal, que s'ha aprovat, i avui surt una notícia que justament des del govern central donava diners per a les prevencions de suïcidi, el Pla Estratègic Nacional
de la prevenció de la conducta suïcida està basat molt en el model català. Vull dir que anem amb una bona línia i estem treballant per a les generacions del futur. Gràcies. Bé, com a mínim de tant en tant tenim alguna il·luminació. Anem a passar a l'assistència, és a dir, quan molts dels ponts, molts dels elements que teníem abans han fracassat o no han sigut capaços de frenar una determinada situació, ens trobem en l'assistència, sigui del subjecte, sigui de la família, etc. Per tant, Anna, quan vulguis. Gràcies. Ui, m'ha costat massa, Jo, com em presentava el Josep, era especialista en psicosi i esquizofrènia i fa uns 10 anys que la realitat clínica en la que treballo m'ha fet que m'especialitzés en autolesions no suïcides i també últimament en suïcidi, perquè veurem que està molt relacionat. Bé, el malestar, ja s'ha dit, el malestar emocional, el malestar psicològic, no és una qüestió de blanc o negre, ja s'ha dit, té graduacions, té molts grisos, i els especialistes el que fem és posar amb magnitud i identificar aquest malestar en funció de la intensitat, del nivell d'interferència en la vida quotidiana, del risc que té per la persona o altres, de la repercussió física que té aquest malestar i de la cronicitat o de la recurrència. I posem etiquetes. Tenen molt mala fama les etiquetes, però l'administració ens obliga a posar etiquetes i per entendre'ns entre professionals hem de posar etiquetes. També hi ha malestars que no tenen nom, que és el que la Marta Carmona, una psiquiatra madrilenya, parla dels malestares bastardos, que no tenen nom. Per què? Doncs perquè és molt subjectiu el malestar i moltes vegades un va al psiquiatre o va al psicòleg i li diu tu no tens una depressió major i s'ofèn, no? Perquè, ostres, m'està dient que no tinc una depressió. Jo crec que sí, estic deprimit. I la nostra feina de vegades consisteix en explicar, i segurament no sempre ho fem bé, perquè hi ha diferents intensitats i diferents graus de malestar. La salut mental és una qüestió biològica i social i quan parlem de pandèmia hem de pensar, com deia la Cecília i com s'ha dit anteriorment, també el professor Travado deia que els problemes de salut mental no només passen a la infantesa, passen al llarg de tota la vida, totes les edats podem tenir problemes de salut mental, però, com deia la Núria Terribas, posem l'ull molt en l'adolescència. I per què posem l'ull en l'adolescència? Perquè són les generacions que han d'impulsar aquest país. I quan veiem que no poden ni impulsar la seva vida, doncs, òbviament, ens preocupem moltíssim. I l'adolescència, com deia la Cecília, és una època hiperestressant perquè ens obliga a adaptar-nos a molts canvis. Hi ha molts canvis que són reptes i cada canvi és un esforç d'adaptació. I en aquest esforç d'adaptació hem d'invertir molts recursos. De vegades hem d'aprendre recursos nous, recursos que no tenim. I, per tant, mentre ens estem adaptant a una nova fita, hem d'aprendre nous recursos, la qual cosa és bastant complicada. Tots hem estat adolescents, uns més rebeldes que altres, uns més atormentats. Tots podem pensar en la nostra adolescència com es viuen els canvis físics, els canvis psicològics i canvis socials. I és evident que és molt estressant. D'alguna manera, la ment fa que oblidem la part negativa i ens en recordem dels aspectes positius. Però hi ha canvis que són qualitatius. No només creixem en alçada, creixem també qualitativament. És a dir, entrar en el món de les relacions sexoafectives és un canvi qualitatiu, no és un canvi de més, és un canvi que implica entrar en una nova etapa. I, des de la psicologia evolutiva s'han estudiat els canvis en les diferents esferes i aquí ens podríem allargar molt, però tot es basa en un procés de construcció de la identitat. I tenim la famosa resiliència, no? El bambú que es posa com a exemple de resiliència perquè és flexible i no es trenca davant dels canvis i de les tempestes. La resiliència té a veure amb recursos interns i també té a veure amb recursos externs i té a veure amb els esdeveniments estressants que ens succeeixen. Alguns esdeveniments estressants que estan en el nostre camí són petites pedretes que podem anar sortejant, com el tall que et fas amb el full de paper. Altres són grans pedres.
La separació o el divorci dels pares és una petita pedreta perquè és molt normatiu, és normoevolutiu, molts nens i adolescents viuen la separació dels seus pares, però no tots la viuen de la mateixa manera, igual que la tirita, igual que el tall. La mort dels avis. Tenim molts nanos que venen a consulta perquè l'esdeveniment estressant que ha desencadenat el seu malestar és que s'ha mort l'avi. Bé, és que el normal és que es morin els avis, igual que quan tenim més de 50, el normal és que se'ns morin els pares, no? No tots ho porten de la mateixa manera i, per tant, ens trobem amb unes respostes extraordinàries davant de situacions que són normals, que són normoevolutives. I això és una part dels nens i nenes i adolescents que ens trobem que consulten per conducta autolesiva o conducta suïcida. Són respostes extraordinàriament anormals, entre cometes, és malestar anormal que supera lo esperable per situacions normals. Però també tenim l'altra part, que són respostes normals a situacions extraordinàries, i això també ho veiem molt a Sant Joan de Déu. Veiem casos de negligència infantil, d'abús, de nanos que en 2 mesos surten del centre d'acollida de la Dgaia perquè fan 18 anys i es queden al carrer. Veiem situacions de migració molt bèsties, adolescents que s'han quedat al país d'origen, Centroamèrica o Sud-amèrica, i la mare ha vingut aquí, ha fet una nova família i quan l'han deixat allà amb un avi o un tiet avi que ha abusat sexualment d'ella, i quan ve aquí es troba als 13-14 anys que la seva mare té 2 nens petits i no està per ella. I quan li diu que ha estat abusada, la mare li diu que per què li està fent aquesta putada, que a sobre que potser millor que se'n torni. Veiem de tot. I també veiem trastorns de l'espectre de l'autisme. Veiem nanos que tenen patologies de base i que quan arriben a l'adolescència la seva patologia els impedeix afrontar els esdeveniments normals de la vida. Per tant, quan parlem de pandèmia, si hi ha una pandèmia d'una crisi de salut mental, doncs jo tinc dubtes bastant seriosos de que tinguem una autèntica pandèmia. Si mirem els mitjans de comunicació és evident que sí. Cada dia surten, i després de la pandèmia van sortir moltíssimes notícies de molts mitjans de comunicació, alguns molt acreditats com l'OMS, institucions que diuen que sí, que hi ha molt de malestar. Però hem de pensar que moltes vegades són enquestes. Enquestes són preguntes, opinions subjectives. És a dir, la famosa ESCA del Departament de Salut és trucar i tu de 0 a 5 com valoraries el teu estat de salut mental. I per tant és molt subjectiu. No té a veure això amb els estudis epidemiològics. Els estudis epidemiològics són estudis en els quals professionals administren una sèrie d'entrevistes que són molt llargues i per això són estudis caríssims i en aquest país se'n fan pocs, perquè són moltes hores de preguntar per fer un diagnòstic ben elaborat. I què sabem? Hi ha poquets estudis aquí en aquest país, a Catalunya i a l'estat espanyol, perquè, com dic, són caríssims. Però què és el que sabem? Doncs sabem que el que s'ha incrementat els últims anys són els trastorns internalitzants. És l'ansietat, és la depressió, són els trastorns alimentaris i el TDAH, que s'ha incrementat el diagnòstic. I quan agafem dades de Catalunya veiem que una mica el mateix. S'han multiplicat tots aquests tipus de trastorns. Que direu, home, s'han multiplicat per molt, evidentment, s'ha multiplicat per molt, sobretot arran de la pandèmia. A la pandèmia va haver un infradiagnòstic perquè no hi havia accés, per tant no podies anar que et diagnostiquessin, però el 2021 es va incrementar i el 2022 van baixar. I no em vull allargar perquè hi ha moltíssimes dades, no vull allargar-me donant molta informació perquè la informació no és coneixement i són dades, però sí que s'ha vist en molts estudis que té a veure amb el nivell socioeconòmic. Molts dels problemes de salut mental que van debutar després de la pandèmia
es donaven en els estrats més deprivats de la societat i té a veure amb l'accés molt limitat al cau, a l'esplai, a les activitats extraescolars i a tot allò que malauradament sosté a molts adolescents perquè la seva família no els sosté. També va influir l'aïllament social de la pandèmia. I quan analitzem els números de les hospitalitzacions en salut mental, aquest és un estudi que analitza els últims 20 anys, les hospitalitzacions realment per problemes de salut mental amb adolescents s'han incrementat, es van incrementar. L'edat mitjana dels hospitalitzats va baixar i d'això puc donar fe perquè treballo al Servei d'Hospitalització de Sant Joan de Déu i realment reflecteix molt bé el que veiem. Però fixeu-vos que els diagnòstics més comuns no surten justament com el suïcidi o el comportament suïcida. Per tant, les dades d'hospitalitzacions i les dades objectives, diguéssim, del Departament de Salut no van tant per aquí com els mitjans de comunicació de vegades ens fan pensar. No us vull atabalar amb dades, però sí que l'increment dels intents de suïcidi és un fet que està demostrat i el 73% són noies. Quedeu-vos, com el Carles Porta, quan diu quedeu-vos amb aquesta informació que després serà important, doncs sí, el 73% són noies. I l'edat mitjana de 16 anys. Això nosaltres veiem una edat mitjana inferior ara. Però què passa amb els trastorns mentals greus? Perquè us deia que jo era especialista en esquizofrènia i amb el temps m'hi estic dedicant més a això. Els trastorns mentals greus no s'han incrementat. Els estudis que analitzen el trastorn bipolar, els trastorns psicòtics, no apunten a un increment. La incidència i la prevalència dels trastorns mentals greus segueixen sent la mateixa. Amb això no vull dir que la conducta suïcida no sigui greu. Evidentment que és greu la conducta suïcida, però té un origen molt més, com veurem, molt més cultural i social del que ens pensem. Bé, la psicosi a la infància i a l'adolescència no s'ha incrementat des de fa molts anys. El que sí que s'ha incrementat és el diagnòstic dels casos de risc per la psicosi, que aquest és una altra de les meves àrees de treball i d'investigació, els estats mentals del risc per la psicosi. Sí que s'ha incrementat el diagnòstic perquè hem descobert eines per avaluar els primers símptomes de la psicosi quan els nens són més petits o els adolescents i així poder-la detectar precoçment. I per tant s'ha incrementat els estats mentals de risc per la psicosi, però la incidència de l'esquizofrènia no ha variat, ni històricament ni en les diferents cultures. El que us deia, el trastorn bipolar es va posar molt de moda fa uns 15 anys als Estats Units i es va incrementar el diagnòstic perquè se sospita que també hi hauria interessos farmacèutics, però ara està estabilitzat i tampoc s'ha incrementat. Per tant, tenim una sèrie de trastorns mentals que no són greus i altres que són molt greus. I uns que depenen més de la cultura i altres que depenen més de la biologia. Sabem que els trastorns mentals tenen les dues causes i sempre és mixta, però una anorèxia és un trastorn mental que depèn molt més de la cultura que un trastorn bipolar. Hipòtesi. Doncs us demano disculpes perquè oferiré més preguntes i més hipòtesis i més dubtes que respostes, malgrat les dades. D'hipòtesi se'n fan moltes, però totes tenen una connotació sociològica. Jo no soc sociòloga i demano disculpes si hi ha un sociòleg a la sala, però les hipòtesis, moltes, són sociològiques, no venen de la medicina. Una de les hipòtesis són els interessos de la indústria farmacològica. Una altra que apuntava la Núria Terribas són els nens que estan entre cotons sobreprotegits.
no veiem molts nens sobreprotegits que tenen conducta suïcida, veiem molts nens que tenen pares que no toleren el malestar dels nens. I en aquesta intolerància del seu malestar l'invaliden profundament perquè no el volen veure ni el volen reconèixer, però perquè ells no poden tolerar que el seu fill ho estigui passant malament. Per tant, mimats no estan negligits en realitat emocionalment. Una altra de les hipòtesis és que, evidentment, la majoria dels trastorns mentals comencen a la infància i l'adolescència. Com que ara els diagnostiquem millor, perquè els detectem precoçment, doncs, òbviament, detectem molts trastorns. Un altre és, això té 25 anys, la societat líquida del Bauman. Vivim en un present continu. Vivim en un present continu i aquesta generació d'adolescents actuals viuen en un present continu. Tot és inestable, tot és temporal i costa molt desenvolupar un projecte vital i un sentit de coherència, que és la construcció de la identitat. T'has de fer una identitat coherent que mantingui el nen però que a la vegada es projecti en el futur en una societat en la que tot canvia tan ràpidament. Una altra de les hipòtesis és la visibilització de la salut mental. Arran de la Simone Biles i altres influencers que han parlat de la salut mental, els adolescents actuals, la generació Z i l'alfa que ve darrere, parlen molt de salut mental, demanen ajuda per als seus problemes de salut mental i han psiquiatritzat el seu llenguatge. Fan com el Basté, que diu jo tinc un toc. Doncs ells venen i diuen jo tinc un toc, jo tinc un tal. Una mica estan demanant molta ajuda. Una altra és la individualització i la identificació dels problemes de salut mental com a variables de personalitat. És a dir, ells pensen es construeixen la seva identitat com si els seus símptomes fos un tema més de la seva personalitat. Una altra de les hipòtesis és la individualització de la misèria social, de les desigualtats socials. De vegades atribuïm a minories ètniques i altres tipus, els hi atribuïm com si fossin problemes de salut mental, coses que són problemes de desigualtats socials. Com no, l'efecte gènere i altres interseccionalitats. El gènere, des de sempre, a les dones, de fet, som les més medicalitzades, les que prenem més antidepressius i més ansiolítics, i això ve de fa molts anys, als anys 50, o l'agua del Carmen, de les nostres abueles. També s'han fet definicions més àmplies i més inespecífiques dels diagnòstics. Ara tothom té un TEA, un trastorn de l'espectre de l'autisme, perquè l'espectre s'ha ampliat tant que qualsevol persona que té un dèficit en empatia corre el risc de ser diagnosticat de TEA. També ens estem trobant amb molts adolescents que s'identifiquen amb un problema de salut mental. Els adolescents, m'agradava quan parlàveu d'estigma, perquè els adolescents no tenen estigma cap a la salut mental. És tot el contrari, s'han passat de frenada i han anat a l'altre extrem. I el que venen és demanant un diagnòstic i demanant una hospitalització. La nostra unitat d'hospitalització es diu Ítaca, que vaya nom que li hem buscat, perquè el que venen és buscant un lloc a Ítaca. I els dius, no, és que aniràs al CESMIC o aniràs a tal equip ambulatori. No, jo vull que m'ingressin a Ítaca. I la nostra feina és evitar que ingressin. El que deia, la romantització, a la qual han contribuït molts influencers, Billie Eilish i moltíssims més han dit que s'han autolesionat, i els adolescents, quan es fan xerrades als col·les, a mi em fa molta por, perquè els adolescents imiten, romantitzen, idealitzen i imiten. I si va una noia que ha patit anorèxia i és una noia que parla bé i és maca i parla d'anorèxia, la meitat de les nenes voldran tenir anorèxia, i això és un fet. Per tant, quan parlem de més psicòlegs a les escoles, gràcies per la defensa de la professió, Victòria, però potser necessitem menys alumnes per classe perquè els mestres puguin conèixer més els seus alumnes, identificar quan estan malament, no més psicòlegs que vagin a explicar els trastorns. De fet, hi ha persones amb aquesta psiquiatrització social, hi ha persones que tenen trastorns mentals que han dit «Ei, a mi m'ofèn això, perquè tothom està dient que si tinc un TOC, que si tinc una esquizofrènia, que si tinc un tal. Jo sí que ho tinc». I el que s'està apuntant, i molts autors estan apuntant, és que
quan més intentem abordar el malestar moderat o lleu, menys recursos hi ha per abordar el malestar greu. Per tant, potser hem d'anar una mica més, ser més fins. També els sentiments de soledat i de manca de pertinença a causa de les xarxes socials. És evident que els amics a internet o els amics al TikTok no t'ajuden quan ho estàs passant malament. Hi ha estudis, hi ha un estudi molt famós fet a Harvard en el que s'ha avaluat el sentiment de pertinença i la qualitat de les relacions socials com un dels factors principals del sentiment de felicitat, que diuen les persones que els fa ser feliços. I estem en aquesta dicotomia en la qual el discurs és neoliberal capitalista individualista, de tipus Mr. Wonderful, de tu pots, tu has de canviar els pensaments, has d'identificar els teus pensaments i substituir-los per positius, i sembla que la pròpia salut mental depèn d'un mateix, i això s'empapen els joves de tot això amb missatges simplistes a TikTok i a Instagram, però de l'altra banda també hi ha aquesta demanda de que l'Estat, el Departament de Salut, s'ha de fer càrrec de tot malestar possible. Qualsevol persona que se senti infeliç ha de tenir un psicòleg i no pot ser que el meu fill no tingui psicòleg, perquè estem en aquesta dicotomia. Això sona fatal, ja sé que sona fatal que ho digui una psicòloga, justament, però no crec que calguin més psicòlegs per abordar tot tipus d'infelicitat, sinó psicòlegs especialistes per abordar els trastorns mentals greus, i tots aquests diners que deia el Travado que estaven en els calaixos dels departaments, doncs per fer colònies d'estiu pels nens que no poden marxar de colònies, per fer activitats extraescolars pels nens que no poden fer activitats extraescolars, per substituir els mestres quan es posen de baixa, per substituir els treballadors socials que estan de baixa perquè no poden amb la seva feina. I m'he quedat sense temps per parlar-vos d'autolacions i conducta suïcida, perquè portava una presentació molt llarga, però potser en una altra ocasió, perquè no em vull allargar. Vale, doncs si em pregunten, parlaré. Deixem aquí. Hi ha com destapar mites perquè puguem tenir tema de conversa. Tenim pràcticament quasi 3/4 d'hora, o sigui que tenim força temps per poder, en fi, invadir el coneixement de les dues ponents que m'acompanyen. Jo, abans de donar-vos la paraula, volia fer una menció, o sigui, ara en aquests últims apunts que parlaves de banalització en dues direccions dels trastorns o del malestar, etc. Jo crec que necessitem recuperar l'equilibri d'algunes qüestions. És a dir, que no tots els malestars són psicologizables ni siquiera psicopatologizables. Però sí que a vegades justament tenim una tolerància davant de fets extraordinaris, com deia l'Anna, o sigui que fan que no atenguem realment aquella qüestió. Hi havia una anècdota que volia compartir abans de fer-li una pregunta, que era un periodista, tenia diversos amics, psicòlegs, i ell feia el comentari que havia sondejat a tots aquests amics perquè li fessin un rapport positiu d'una qüestió i que no ho havia aconseguit. Això era una manera de dir que el 99% dels psicòlegs, o sigui, estem treballant tot el dia en negatiu, no? Jo crec que això ha canviat i que ja apareix la possibilitat que la intervenció de la psicologia no sigui només amb un trastorn, amb un malestar, amb una dificultat, sinó amb aspectes positius. I amb això no vull dir que haguem d'anar a l'autoajuda, si tu quieres puedes, etc., que seria una banalització de les dificultats de les persones, sinó realment anar al subjecte i veure què li està passant, què li podríem dir, què podríem fer, etc., sense que això signifiqui que té un trastorn que el fa absolutament inhàbil. Jo crec que en aquest equilibri encara tenim molt a poder transformar la percepció que la societat té del que és la intervenció en psiquiatria sobretot i en psicologia.
Però dit això, aquesta idea que plantejaves d'Ítaca, per agafar-me alguna cosa de l'últim, crec que hi ha moltes altres coses que sortiran. Aquesta idea d'Ítaca, com la treballeu en la unitat? És a dir, quan arriba això i dius, ostres, tu... Ara te'l passaran, segurament. El refugio. Ara? Sí, sí. Ítaca és la unitat d'hospitalització, tenim 15 llits, no he tingut temps d'explicar perquè la part final era què fem, com intervenim. S'han disparat el Codi Risc Suïcidi, que sabeu que és el programa del Departament pel Pla de Xoc contra el Suïcidi. Actualment tenim més consultes i més consultes a urgències per ideació autolítica que per temptatives autolítiques. Això vol dir que estem veient més urgències per idees autolítiques. En principi això és bo, com deia la Cecília, és prevenció. Vol dir, que bé que estan demanant ajuda, però el que no podem fer és el mateix que faríem per una temptativa autolítica, no podem ingressar. De vegades diuen, no, és que no hi ha llits. No, no és un problema que no hi hagi llits. Tenim llits a l'hospital per ingressar i ens els deixen, i tenim una unitat de curta estada amb una planta de pediatria, on tenim pacients ectòpics. El tema és que ingressar una ideació autolítica no va bé, no va bé. Quan la Victòria deia de treure alguna assignatura, sisplau, no traiem la filosofia, perquè no tenim adolescents amb recursos simbòlics capaços de reflexionar sobre el sentit de la vida, sobre Nietzsche, sobre Camus, no sé, quan un adolescent, abans, segur que en l'època del Pep Ramos, quan era ell resident, hi havia pacients amb els que podia tenir dissertacions filosòfiques sobre el sentit de la vida. Ara no tenim adolescents amb els que puguem fer psicoteràpia sobre el sentit de la vida, perquè és estoy mal, no quiero vivir. No hi ha recursos simbòlics. Per tant, què fem? No ingressem perquè s'empalten i es suggestionen i imiten més conductes psiquiàtriques, es tanquen i després no hi ha manera de donar-los l'alta perquè no volen marxar. Fem una estada breu i intentem desmuntar el mite d'Ítaca, que no saben ni el que és Ítaca. Per tant, ni entrem a parlar d'Ítaca amb ells. Gràcies. Bueno, ara sí, teniu la paraula, hi ha una allà al fons. Bon dia, moltes gràcies. Sobretot per citar Nietzsche i a Camus, que em sembla que és bàsic quan es parla de suïcidi, però ens hem oblidat com de tantes coses. Jo no estic molt segur d'aportar alguna cosa positiva ara, però no em puc estar. Crec que, com ha passat amb la taula anterior, aquí estem generalitzant sobre coses que són molt diferents. Ja s'ha parlat de la conducta suïcida com alguna cosa que no té per què ser una conseqüència d'una malaltia mental. Em sembla que és molt important tenir-ho clar. Però és que no solament passa això. Jo crec que no totes les conductes suïcides mereixen prevenció. Precisament pel sentit de la vida. Jo crec que pot ser una sortida. Ja sé que moltes de les qüestions que s'estan plantejant ara no té sentit. O sigui, un adolescent que es trobi malament i vulgui parar, se l'ha d'ajudar perquè no sap per on va. Però una persona que vulgui deixar de patir no se l'ha de parar. I em sembla que lligar el suïcidi, donar-li aquest sentit tan general pot acabar confonent i pot acabar una mica reprimint reivindicacions que encara són absolutament necessàries, com el suïcidi assistit o com l'eutanàsia. I em sembla que això n'hauríem de ser una mica conscients. I perdoneu. Aquí
tenim una paraula. Aquí en tenim una altra. Jo? Jo volia comentar, perquè com a persona que vaig fer una tentativa de suïcidi i que m'han fet moltes entrevistes, no? I me trobo que quan me volen preguntar sobre el suïcidi sempre me diuen bueno, tu pots explicar tot el que vulguis fins al punt que tu cregues. Jo dic, fins al punt del suïcidi jo puc parlar. O sigui, estem vivint en una societat que és una paradoxa, no? Volem parlar més de la salut mental, però volem parlar del suïcidi si no, si parlem del suïcidi que surten famosos a l'Instagram, perquè al final hem de ser conscients que per arribar als adolescents l'única via és a via de xarxes socials. Evidentment, ho han de fer aquelles persones que siguin expertes o que aporte a la societat. No dir m'he volgut suïcidar, això no aporta res a la societat, porta més soroll que altra cosa. Però d'altra banda, també dir-ho en naturalitat no ajuda molt. A mi, per exemple, la psiquiatra em dia cada vegada que tingués un pensament suïcida, solta'l allà on estigues, perquè la gent te pugui ajudar. Aleshores, què és el que hem de fer? Jo crec que també als adolescents i a la societat és una controvèrsia. Ho diem, no ho diem, què fem, no ho fem. Els mitjans de comunicació no ho volen comunicar. Jo li vaig preguntar, dic, per què teniu tanta vergonya o por de parlar del suïcidi, de la paraula? I ell me deia, perquè així no volem evitar que dient-ho o explicant-ho la gent se motive a fer-ho més. I jo li deia, i en el cas de les violacions de les dones, què passa? I les morts, no? Per a mi, més o menys. I en el cas de les violacions de les dones o mort per gènere, violació de gènere, tenim quasi bé un marcador a la televisió. Cada vegada que mor una, surt a la tele. I en cas dels suïcidis, cada vegada que es suïcida no se diu res. Inclús gent famosa ha mort per no sé què, no es diu que s'ha suïcidat. Aleshores, la pregunta o el que jo vull qüestionar és què és el correcte. Evidentment no hi ha res correcte, però com a professionals, què creieu? Bueno, qui s'atreveix? Obertament té una guia d'estil i hi ha altres... Obertament, segur, hi ha altres associacions que tenen guies d'estil pels mitjans de comunicació sobre com parlar als mitjans de comunicació, no donar detalls específics. I jo personalment penso que quan es parla de salut mental o de suïcidi o d'autolacions, no ser morbós, no centrar-te en els detalls, però explicar les dues parts, explicar la part negativa també, explicar el patiment, igual que quan es parla de trastorns mentals, perquè els adolescents, que és el meu camp, jo als adults no m'hi fico, però amb els adolescents, que són molt imitadors, no romantitzar. Després de la sèrie de Netflix de 13 Reasons Why, de 2018-2019, es van fer estudis científics i es va veure que s'havia incrementat en la població adolescent els suïcidis i estava directament relacionat amb la visualització de la sèrie. De la manera que els productors van haver de fer una fundació que és Ask Me About o alguna cosa així, que és un mental washing per dir, ja que l'hem liat tant, anem a fer una pàgina web i una fundació per ajudar la gent i compensar una miqueta. Per tant, al final, tot acaba sent un equilibri entre interessos molt complexes. Anant en la línia del que apuntava el company Segura, és a dir, que la sabidoria sempre es manifesta, està clar que hi ha diferents enfocs de la conducta suïcida o del suïcidi i que moltes vegades es barregen. La que fou consellera d'Interior, la Tura, deia que havia intentat repetides vegades convèncer els mitjans perquè no donessin detalls de les morts, sigui per homicidi o per suïcidi. I hi havia, deia, no sé com fer-ho ja, no? Hi ha alguna de morbo que hauríem de, almenys els professionals
no del periodisme, hauríem de poder evitar, no? Però també diferenciar, o sigui, poder-ne parlar, no? És a dir, quan va sortir la llei d'eutanàsia, el Col·legi de Metges de Madrid va dir que tots els metges serien objectors de consciència, cosa que és impossible perquè ho han de fer d'un en un i una entitat com el col·legi no pot fer-ho col·lectivament, no? Però vol dir que hi ha alguna moral que fa que sigui difícil acceptar que un altre pensa d'una altra manera, no? Aquí jo crec que la preocupació en la població adolescent i la població jove és diferent d'abordar el tema a nivell més filosòfic, diguéssim, més ètic, no? I crec que és un esforç que hauríem de fer, de no permetre que el suïcidi sigui una única cosa, sinó que en són moltes i que s'han de poder expressar, no? I per tant, quan una persona, doncs la parella després de 40 anys el deixa, es queda sense feina, no sé què, tal, i té una ideació suïcida i a la conversa amb un terapeuta aconsegueix convertir això en un relat i el presenta en un concurs i se'n surt, etc., això està bé, però això és una persona, no?, que tenia uns motius i els ha deixat de tenir. Quan estem parlant de que un nano de 10 anys diu que li sembla que no se sent bé en el seu cos de nen i vol ser nena i li donen hormones l'endemà, tenim un problema social, no el té aquest nano el té i el tindrà, però no podem enfocar les coses d'aquesta manera, no? I per tant, jo crec que el debat no està posat en què el suïcidi és una cosa i ja està, sinó que en són moltes de diferents i que probablement aquí hauríem de sortir, almenys, si no totes les respostes, almenys alguns interrogants, no? I que puguem sortir i dir, ostres, allò com puc influir i com des de les entitats, les associacions, etc., es pot influir en les decisions que es prenen políticament. Bé, no m'enrotllo més, que a mi no em toca això. Perdó. Perdó. Tenim una aquí, perdó, no, una que era abans. Sí. Que ja té micro. Començo? Sí, sisplau. Molt bé. Perdoneu-me. Estava fantàstic el debat, però jo crec que ens oblidem d'un debat per mi fonamental, que és com es troba els infants i els adolescents en aquesta societat. I aquí sí que hem de fer una autocrítica que jo no la trobo enlloc, que és la que jo m'he dedicat tots aquests anys, perquè jo no paro d'anar als instituts, tant de branca més baixa de la societat com de l'elit, i el que veig constantment i cada dia, i amb el parlar individual amb molts nanos i nanes, és que no els agrada la nostra manera de viure. I això no és només dels adolescents, segurament a molts de vosaltres també ens passa, sí? Vivim en una societat que no ens agrada, sí? Que no ens fa sentir còmodes, que hi ha moltes dificultats, etcètera. No vull estendre'm perquè si no faré aquí puc estar 4 hores parlant. Però el que sí que és cert és que la gran pregunta per mi és com podem canviar nosaltres per facilitar-los amb ells que siguin d'alguna manera més feliços. I m'explico. Quan jo parlo amb els adolescents, és a dir, en una classe d'adolescent, en una classe d'un institut, jo veig una insatisfacció de moltíssims nanos i nanes. Evidentment, alguns acabaran suïcidant, alguns s'acabaran adaptant, però el malestar és general, no és aïllat. I no és com fa molts anys que deies, no, és la part baixa de la societat, la part que passa dificultats econòmiques, les que està malament. No, no és cert. Això ja fa molts anys que no és així. I com deia la Núria, hi ha factors com aquesta permissivitat, com aquesta manca de sentit. Jo vaig pels instituts parlant de sentit, de propòsit de vida, de relacions sanes. És a dir, en positiu. Des d'una persona que és feliç, que és coherent, perquè, com deia ella, també visquin això. I la resposta d'aquests nanos és que, Xavier, jo no trobo ningú al meu entorn que sigui feliç, que estigui bé, que tingui una vida mínimament plena. Per mi aquesta és la clau. És a dir, si anem sempre al final i ens ho veiem ja no de la prevenció, sinó del que hi ha abans de la prevenció, és de fer vides més lògiques, més humanes, més col·lectives, ja ho sabem tot això, sí? Més solidàries, més altruistes. Si això no ho aconseguim, any rere any, que és el que passa, s'incrementen els nombres de persones que estan en malestar
emocional, independentment de les xifres dels morts, dels bulímies, de les autolesions, que no paren de succeir. Només volia dir això perquè quedi clar. Gràcies. Victòria. Després... Gràcies a tots tres i a Cecília, felicitats pel coratge. A veure, jo volia tornar sobre el tema de la prevenció, que heu dit sobretot que hi ha un pla de prevenció, si en aquesta prevenció es té en compte una mica el que deia l'Andreu Segura, que és la diferència entre el que és prevenir en el cas de l'adolescència o la joventut, jo diria, o en el cas de persones adultes que arriba un moment que estan cansades de viure, que decideixen suïcidar-se i que potser no necessiten cap mena de prevenció, sinó que és la llibertat. Ho dic per lo següent, jo recordo una persona coneguda que se li va morir el fill, se li va suïcidar el fill i va venir a explicar-m'ho. I en l'explicació que em va donar, ella sospitava, o sigui, el fill havia donat indicis de suïcidi i estava vivint en un pis, li havien deixat, era un noi jove, però no era adolescent, podia viure sol, estava vivint en un pis que li havien deixat, segurament perquè es trobés millor del que es trobava, i la seva mare, el que reprotxava, ella havia demanat ajuda, havia demanat que li deixessin un pis tutelat i li van dir que no, que aquella persona no estava per un pis tutelat, que era lliure i que per tant podia viure sola i que no... I ella deia, és que el meu fill ja no era lliure en aquell moment i no tenia cap problema de salut mental, sinó que es volia matar i estava malament i no... Aleshores, aquest tema de la llibertat, que és un tema que la llibertat està com consagrada en la nostra societat, és la llibertat primer de tot i la limitació de la llibertat, o un mateix s'ha de limitar però no està permès que ningú li limiti. Això en el tema de la prevenció del suïcidi, sobretot en temes d'adolescència i joventut, d'alguna manera està contemplat, hi ha discussió, no sé si ho pregunto bé, si s'entén el que vull preguntar, o no, perquè potser hi ha mesures de prevenció, és que jo no em faig la idea de quines són les mesures, quines poden ser les mesures de prevenció del suïcidi. Ho trobo dificilíssim, sobretot perquè les persones, com heu dit, que ho diuen i ho expressen, són les que després no es suïciden. En canvi, les que no ho diuen, les que s'ho callen, i és molt més difícil llavors prevenir. Aleshores, el tema aquest de la llibertat, si està considerat. Sí. És un tema molt complex, aquest, però jo tinc molt clara la diferència. Jo, perquè he viscut un suïcidi, aleshores jo sé el pes que m'ha deixat aquesta mort. I és la regla d'or que Edward Sneyman, que és el pare de suïciologia, la persona que va treure el suïcidi, que no és un símptoma de bogeria, sinó que ha de tenir una mirada transversal, social, psicològica, que intervenguin diversos actors, diu, el suïcidi ha de tenir una regla d'or, que és que la teva mort no caigui sobre les esquenes, el pes de la teva mort no caigui en els que et sobreviuen. I aquesta, per mi, és la diferència essencial. Efectivament que hi ha el suïcidi lúcid, efectivament, però estem parlant d'un percentatge molt petit de la població. El que normalment el que estem veient és el suïcidi com una forma de sortida amb un detonant de la vida que aquella persona, dona, adolescent, no ha pogut gestionar. Per mi, el suïcidi ha de tenir el mateix discurs dintre d'una suposada llibertat. Un nen de 11 anys, d'un cas que conec, era lliure quan es va morir per suïcidi. Això es reconeix o no es reconeix? No. Que no és lliure.
No, el pla de prevenció del suïcidi el que va és a afrontar que la persona que vulgui lliurement morir per suïcidi que ho faci. Vull dir, m'entens? Ara, si la persona comporta un malestar que no... És que hi ha una cosa molt important, que és l'ambivalència. I això és el que determina. La persona que està determinada a morir i a suïcidarà ho farà d'una manera i tindrà un argumentari per al seu final. Però la persona que està ambivalent, que té un peu a la vida i un altre a la mort, aquest no vol morir realment. La persona, un mite que s'ha sostingut, que la persona que es suïcida és perquè realment vol morir. Bueno, un percentatge molt poc de suïcidi lúcid que es pot trobar a la població. Però la resta el que voldrien és haver transformat, fer canvis en la seva vida que no li suposés aquest patiment, perquè el que hi ha en el fons del suïcidi és un patiment que no ens podem imaginar, un patiment que et fa anar contra l'instint bàsic que tenim tots a aquesta sala, que és el de la supervivència. I és un pas molt difícil de fer. Sí, l'ambivalència i la impulsivitat. Els adolescents són molt impulsius i són l'ambivalència personificada i de vegades es prenen pastilles i quan se les acaben de prendre ja s'estan empenedint i tenen una visió túnel. Llavors el que veiem són adolescents que s'estan empenedint els 2 minuts d'haver-ho fet, però després ho fan, ho tornen a fer una altra vegada perquè tornen a entrar en bucle i tornen a intentar-ho una altra vegada. I cada vegada ho intenten, perden la por a les sobreingestes, cada vegada prenen coses més letals i al final pot acabar que s'acabin morint per repetició i gravetat. Però l'ambivalència i la impulsivitat són 2 característiques que defineixen els intents de suïcidi dels adolescents. Per tant, no són lliures, estan ofuscats realment i no els agrada la seva vida i no els agrada la vida dels seus pares. I aquests pares que treballen 12 hores, 14 hores diàries per pagar-li l'escola concertada o les classes d'anglès, el que fan els adolescents és mirar els seus pares i dir per ser un pringat com tu jo no vull viure així. El problema és que en altres èpoques els adolescents que no els agradava la vida que tenien eren rebels i intentaven canviar-la. I ara estan mancats de recursos simbòlics i d'altres tipus per lluitar per canviar la vida que els estem deixant que no els agrada gens i no m'estranya, però no tenen energia ni tenen esma per fer res. I com deia la Cecília, el que diuen no és no m'agrada la meva vida, és no sé què fer amb la meva vida, no tenen objectius, no sé què fer amb la meva vida o no m'agrada la meva vida o no m'agraden les meves circumstàncies. Però si les meves circumstàncies canviessin o jo canviés, sí que m'agradaria viure. El que passa és que l'ideal que tenen de felicitat és que jo no sóc feliç. Quan preguntes què és per tu ser feliç, alguns se'ns posen els pèls de punta. Bé, Núria. Jo volia fer-vos una pregunta, però la pregunta la faig al final perquè va en relació amb això que dèieu. Preguntar-li també a la Cecília Banda, més específicament. El tema d'ajuda a les persones de l'entorn de la persona que s'ha tret la vida, del que s'ha suïcidat, l'ajuda a la postvenció que en diuen, entens que ha de sorgir de la necessitat de la pròpia persona o que hauria de ser una iniciativa del propi sistema, no? Ho dic perquè se'ns va fer una consulta al Comitè de Bioètica de Catalunya sobre això, si realment a l'acostar-se a aquestes persones estàvem envaint una privacitat que potser els semblava agressiva, no? I havíem de deixar que siguin ells els que demanen ajuda? Aquesta era una pregunta. L'altre comentari que volia fer en relació al tema de l'ajuda al suïcidi i l'eutanàsia que tu esmentaves, Pep, i que sortia abans i que realment no el podem barrejar perquè no té res a veure. És una altra realitat, són persones que estan en una situació d'un patiment físic, però sí que volia dir que quan el rerefons d'aquest patiment és un trastorn mental i que aquest és un element que amb la llei de l'eutanàsia ens està suposant molts problemes perquè es parteix de la base que ha de quedar fora, que aquests casos no s'haurien de valorar, perquè la llei no està pensada per aquests casos, perquè al final qui demana morir per un patiment ocasionat per un trastorn mental no és lliure
Aquesta és la conclusió final a la que s'arriba, jo crec totalment errònia. No és lliure i per tant està condicionat per la seva malaltia i per tant no hauríem d'entrar... Crec que és un error radical perquè hi ha moltíssimes persones amb un patiment cronificat que porten anys i que diuen no puc més, i és un no puc més lúcid 100% de dir fins aquí hem arribat. I els que tenen una altra mena de patiment, 3/4 del mateix. Per tant, crec que hem de canviar la mirada. Tu parlaves de l'objecció de consciència, la crida a l'objecció. És que el codi deontològic de l'OMC diu que és un mal metge el metge que ajuda a morir aquell que li demana. Però que com que la llei li permet, no el castigaran deontològicament. Però el missatge és, ets un mal metge. Ho trobo gravíssim, perquè és un codi de l'any 2023, 2 anys després d'aprovar-se la llei. Però bé, aquest és un altre tema. I la pregunta que volia fer-vos a tots tres o a totes dues. Arribaríem a la conclusió que el suïcidi de l'adolescent mai és un suïcidi lúcid, mai és un suïcidi lliure, perquè sempre hi ha aquesta alteració que explicava l'Anna fa un moment, que al final fa que no sigui realment lliure una persona que amb tota la joventut i la vida per davant vulgui deixar aquest món? Creieu que és així? Sobre la primera qüestió de la postvenció, jo crec que el més ètic seria... És que jo em sento... Sí. Jo crec que el més ètic, entre cometes, seria suggerir-li que en aquesta experiència no està sola, aquella persona. Que si necessita ajuda, se li donarà, però ha de ser la persona que ho necessita, no ha de ser d'una forma obligada. El sistema serà proactiu per saber perquè aquelles persones sàpiguen que tenen aquest acompanyament, si volen. Però si no, òbviament, no s'obliga. Sobre el patiment, l'eutanàsia en el trastorn mental, és un gran fet, és un gran tema. Han entrat casos per temes de depressió. Jo conec un cas que va ser una eutanàsia degut a una depressió major refractària a qualsevol tractament. És potser de les situacions més dificultoses, perquè és una llei molt garantista, ha de passar molt, ha de donar una resposta ràpida. Tenim també aquest cas dels mitjans de comunicació d'aquesta noia i també que està molt mal fet. Vull dir que aquí hi ha una... Perdó per donar la meva opinió, però no crec que el pare s'ha de ficar amb la decisió de la filla. Però bueno, són canvis socials, canvis que trenquen com a estructures o formes de pensar i costen molt d'anar-se'n imposant en el que és que la societat s'impregni d'aquests canvis. No són canvis fàcils. Jo quan la primera vegada que parlava del suïcidi ningú em volia escoltar. I aquí estem aquí. Vull dir, són canvis que la societat ha d'anar esponjant-se. Jo penso que el meu fill estaria molt apenedit del que va fer. Molt. Molt. Les persones que poden sobreviure a una tentativa de suïcidi, i ells t'ho expliquen, és que jo no volia morir. Jo és que volia que tot canviés i no saben com. Al YouTube hi ha un documental que està molt bé, que és The Bridge, que un noi que volia fer una exposició fotogràfica en diferents tempos del Golden Gate a San Francisco, que és dels punts negres més coneguts. El que va tenir al recollir la càmera va veure que el que havia recollit i havia filmat durant 24 hores eren persones que saltaven des del pont. Però algunes no. I el documental està basat en les històries d'aquelles persones que van morir i no faig un spoiler, perquè és un maco, i persones que van sobreviure. I ells t'ho expliquen molt. Sí, mai és lliure. Amb els nens i adolescents que veiem mai és lliure. És que no veiem una condició com orgànica, crònica, que faci patir com pots veure amb un adult, no? Que justifiqui una eutanàsia per mi. I tampoc podríem dir-li al pare i la mare mira, és que es vol morir, deixa'l. Vull dir,
hi ha qüestions que és que a mi ni m'ho plantejo, que pugui ser una decisió lliure. Bueno, això, clar, no és el meu camp, no és el meu camp. Suposo que si l'adolescent vol, jo suposo que sí, però és que és una opinió que no... És un tema ètic, sinó també jurídic, no? No, però vull dir, probablement el que ens costa més és el d'escoltar, no? D'escoltar exactament i poder entendre i després decidir. I resulta que moltes vegades estem prenent les decisions abans d'entendre i abans d'escoltar. Bueno, jo crec que invertiria l'ordre, és a dir, primer escoltar, intentar entendre i després veure, no?, si ens podem aproximar a una decisió conjunta, no?, amb la persona que està plantejant. Posaves l'exemple d'una persona jove amb un trastorn mental identificat i que el pare doncs, diu no, això no pot ser i li accepten. Estem en aquest context, no?, en el que l'opinió d'aquesta persona, com que és el pare, bueno, doncs en aquest context segurament ens queda molt per parlar, no?, i per poder entendre. Clar, quan parlem d'adults, persones que superen els 18 anys o els 16 anys, és una qüestió. Quan parlem per sota, doncs encara és més complicat poder acceptar que aquell nano o aquella nena té una opinió sobre si mateix, sobre la vida, etc. I això ho veiem en temes de pal·liatius, és a dir, nanos que al borde d'acabar la vida per una malaltia són més lúcids que els seus pares, no? O sigui, estan més sencers que els seus pares adonant-se'n que allò s'acaba, que allò no va bé, no? Bueno, per tant, aquí la capacitat de poder parlar, de poder entendre, incloure la família, etc. O sigui, estem lluny de tenir això com a societat a nivell ideal, no? Retomant una mica això de la capacitat de poder parlar i poder dir també el que deia l'Anna Cintas, de reivindicant també la filosofia, com a persona que no va saltar pel pont, que és difícil de dir públicament i reconèixer, i també com a persona que m'he dedicat a la filosofia, als meus estudis, és la societat també que ens hem creat ara, perquè no donem espai a la reflexió, no donem eines, no donem cultura de la reflexió i encara hi ha molt de tabú de cara a la mort. Encara no es pot parlar de la mort. Jo recordo quan acabava el màster que volia fer la tesina sobre la mort i els meus propis professors em van dir no agafis aquest tema, agafa un altre. I no la vaig fer, encara està per fer. I aquest tabú, encara que parlem, encara hi és. I és molt gran. A part, que és molt difícil això de tenir eines sense tenir referències simbòliques, sense tenir temps per reflexionar, temps per parlar, ni en família ni en societat, perquè en família no hi ha temps ni per parlar, ni de vegades ni per mirar-se als ulls. Llavors, aquesta cultura ens l'hem creat nosaltres. No podem demanar ara al Departament de Salut o aquí o l'altre que ens ho solucionin amb una pastilla o que ens ho solucionin amb professionals sanitaris, perquè això ho hem de construir entre tots com a comunitat, que és el que ensenyaven també abans amb la foto aquella tan bonica. És una feina de tots. I també una feina de no mirar a una altra banda i de tenir la capacitat d'escoltar el qui diu la meva vida no m'agrada. I hem de poder dir la meva vida no m'agrada, perquè és molt difícil dir-ho i que algú no et digui no t'invalidi. Perquè quan tu al final no saltes, almenys en el meu cas, quan al final no saltes és perquè has pensat en la teva mare, el teu pare, en la teva família i penses no li puc fer això. Almenys en el meu cas, però n'hi ha casos que no arriba aquest pensament. I després també el que volia enllaçar amb tot el tema del suïcidi lúcid és que també no es pot parlar tampoc del suïcidi lúcid. Tampoc hi ha ningú que escolti aquestes persones. I enllaçant-lo una mica,
per una feina que jo vaig tenir, doncs també s'està donant la instrumentalització de l'eutanàsia, perquè n'hi ha persones que demanen per no fer-li a la seva família allò, estic malalt, no puc més, no trobo la solució, sisplau, apliqueu-me l'eutanàsia. Quan els criteris que indica la llei no hi ha manera d'atendre aquesta petició, però no és una petició que s'hagi d'atendre des de la petició d'ajuda a morir. Jo entenc que és una petició que s'ha d'atendre des de lo comunitari, des de dir, com a societat, què fem en una persona que no pot aguantar més el patiment i que no sap a on anar i a on demanar ajuda, perquè la xarxa social que tenim, la física, la del cara a cara, és insuficient i és incoherent ara mateix amb el que demanem i necessitem. Minuts per fer una cloenda. No sé si hi ha alguna paraula més. Una? Ah, sí. És veritat. Moltes gràcies. I dos. Moltes gràcies d'estar aquí, de totes les exposicions que s'han fet. Només volia fer referència, soc psicòleg, però he sigut professora de la Facultat d'Educació. S'ha parlat del sistema sanitari, s'ha parlat de les xarxes socials, de la comunitat. No s'ha parlat d'educació. Em fa pànic, perdoneu només, em fa pànic la formació que des de les universitats es donen al professorat. No vull culpabilitzar ningú, però crec que la gran reflexió és com es forma el professorat avui dia, com no només la filosofia, que aquí tenim la doctora Victòria Camps, que és ella que en pot parlar, sinó de les humanitats, la història, el joc, la música, l'educació, si us plau, que canviï, el sistema educatiu que canviï. No, jo només, després d'escoltar aquesta magnífica taula rodona, jo crec que les intervencions que ens emportem a dintre són molt importants. Només afegir que jo, que estic al patronat i com a voluntari del Telèfon de l'Esperança, jo crec que hem après algunes coses, i és que donar veu, escoltar empàticament amb una persona que en aquell moment té una necessitat, digue-li un fil de vida, ple d'ambivalència, ple de dificultats d'exercir la llibertat, però tan real com és la vida i tan real com és la persona que truca, jo crec que a partir d'aquest moment, en què no està intentant parlar des d'un punt de vista d'un contracte social, d'un contracte professional, sinó d'una persona que a qualsevol hora del dia, de la tarda o de la nit està disposada a escoltar d'una manera confidencial i anònima. Jo crec que això la Cecília Borràs ens ha ensenyat molt i realment jo crec que es dona la realitat de que s'ha pogut escoltar moltes persones, salvar situacions, i jo crec que això també va acompanyat d'això que s'ha dit tant, de que el silenci, com es deia fins ara, que el silenci mata, i per tant la paraula recull moltes de les coses que s'han dit aquí des d'un punt de vista professional dels que en sabeu més, però realment aquestes petites converses profundes, en el moment, com deia també la Victòria, de dir, a vegades el psiquiatre et diu exerceix, desboca, digues, interpreta't al moment en què tinguis necessitat de fer-ho, sigui quina hora sigui, i jo crec que d'aquí n'hem tret unes experiències que jo crec que han sigut molt bones. També hem tingut algun cas que fins i tot, i acabo, ens ha demanat que l'assistim mentre potser està fent un intent d'anar-se'n. Diu, però vull estar parlant amb algú mentre me'n vaig. D'acord, aquesta pot ser una paraula ideal per tancar aquesta taula. Per tant, us agraeixo a tots la presència i la participació